Hola catalanets, avui us porto un vídeo sobre un concepte molt bàsic de la fotografia o de la gravació de vídeos, el que és capturar imatges, que és el balanç de blanc o equilibri de color. Així que, endavant amb el vídeo! Quan comences a gravar vídeos i editar-ne el color, t'adones de la meravella de l'enginyeria natural, perquè el nostre cos és una passada. Els nostres ulls, combinats amb el nostre cervell, fa unes coses espectaculars. I quan intentem transmetre aquestes coses en una pantalla és molt difícil. Faré bastants vídeos comentant diferents conceptes de la imatge, del que poden arribar a fer les càmeres i el que no, però avui toca el balanç de blancs o l'equilibri de color, que és el mateix. I és que el nostre ull, depenent de la temperatura de la llum, ens fa veure gairebé sempre els mateixos colors, és a dir, sabem si un blanc és blanc, si un groc és groc, però la càmera no ho sap. Li costa més diferenciar de quin color és cada cosa. Les càmeres ja tenen uns sensors que medeixen la temperatura de la llum que hi ha en el pla que està gravant i, amb el mode automàtic, intenta encertar el color, però molts cops s'equivoca i a vegades cal que l'ajudem. Us hi fixeu que la meva cara té un color i ara en té un altre? Veieu aquesta banda que ara és més blavosa? La llum fa que el color de les coses canviï. I els nostres ulls són molt espavilats i saben si una cosa és blanca, si una cosa és groga, independentment de la llum. Aquesta làmpara ja l'he amortitzat, No crec que surti en més vídeos. Bé, el que us anava dient, els nostres ulls, tot i que la llum canvi, sap de quins colors són les coses. Jo, per exemple, ara mateix tinc aquestes llums que m'enfoquen aquí, miro el fons, que és fosc, i sé que és verd, que és taronja, que és groc, perquè els meus ulls i el meu cervell, doncs, ja ho saben. Però la càmera no. La càmera no sap de quins colors són les coses. Tot i que té un sensor que medeix la temperatura de la llum, a vegades necessita ajuda. I aquesta ajuda li podem donar de dues maneres. En la postproducció, quan editem el color, que per cert, d'aquí 2 dies publicaré un vídeo sobre l'edició de color amb l'Adobe Premiere, que és el programa que jo faig servir, però com que són conceptes molt bàsics, us serviran amb qualsevol programa. I l'altra manera d'ajudar-la és en la gravació mateix. Les càmeres permeten posar el balanç de blancs en automàtic o et permeten triar la temperatura de la llum. Aleshores, veiem uns exemples. Gravaré unes quantes imatges de mi mateix amb diferents temperatures de llum de la càmera perquè veieu, què és això del balanç de colors, què vull dir. Veieu? Ara se'm veu lleugerament més càlid. Ui, quin fred que he entrat a la nevera! I ara sembla que estigui dins del forn, m'estic coent. Normalment, les càmeres ja tenen uns formats predefinits per diferents temperatures de colors. Us poso unes imatges perquè veieu el menú de la meva, però com podeu veure, si fa un sol molt radiant, doncs hi ha una temperatura que n'hi diuen soleado, perquè tinc la càmera configurada en castellà. Si fa núvol o estàs a l'ombra, doncs potser posa sombra. Hi ha diferents temperatures. Si estàs en un lloc tancat amb una llum fluorescent, doncs hi ha una temperatura que em sembla que posa incandescente. Doncs això, que amb la càmera ja et permet posar unes temperatures de color determinades. Però també podeu posar una temperatura personalitzada i ja està. Si, per exemple, sempre graveu a un estudi i voleu que sempre tingui el mateix estil, doncs agafeu un dels perfils predeterminats, li canvieu la temperatura, ho guardeu i sempre graveu amb aquell perfil de temperatura de color. El problema de tenir el balanç de blanc en automàtic és que canviarà en funció de la llum i això farà que, per exemple, en el meu cas, si estic gravant una entrevista al carrer, amb el balanç de blanc automàtic, el que farà és que si, per exemple, passa un núvol per davant del sol, la temperatura canviarà i aleshores la càmera automàticament en aquella mateixa gravació farà un ajust de la temperatura i es veurà com de sobte el color de la pell de la persona que estic entrevistant canvia lleugerament. I la veritat és que això queda bastant malament. Per això és recomanable gravar no amb automàtic, sinó, per exemple, amb una temperatura fixa, si fa sol, si fa núvol, i després, en la postproducció, en l'edició, ja la canviaràs. Però, si mentre estàs gravant va canviant perquè ho tens en automàtic, no podràs fer el mateix ajust a tot el vídeo. Si, per exemple, dius, mira, és que vull que sigui una mica més càlid, i li poses més càlid, però de sobte ha passat un núvol, i en aquell moment, si ho poses més càlid, queda super mega càlid, doncs és un problema. Per això us recomano que si graveu a l'exterior, graveu amb un equilibri de colors sempre el mateix, si fa sol, si fa núvol, i després ja ho arreglareu en la postproducció, que ja us he dit que estic preparant un vídeo que publicaré d'aquí 2 dies. O sigui que subscriviu-vos i així el veieu i apreneu com editar els colors, que és molt fàcil i milloren molt els vídeos, et poden solucionar moltes coses.
I ja per acabar, això de la temperatura de colors, sempre hi ha el mem, que és molt divertit, que els americans, els estatunidencs, sempre agafen i fiquen una temperatura de colors càlida quan són a Mèxic, una temperatura de colors normal quan són al seu país, o tirant a blau quan són en un ambient doncs, de negocis, i si són, jo que sé, a l'Alemanya nazi, doncs serà tot molt blanc i negre, saps? O sigui, molt més gris. Doncs ja veieu que he estat fent alguns canvis des de l'edició, això no ho he fet des de la càmera, ho he fet després, i ja enteneu, espero, després de veure aquest vídeo, què és això de balanç de blanc i per què és important dir-li a la càmera doncs, què és el que necessites. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que hagueu entès aquest concepte. No us oblideu de subscriure-us, de deixar-me un comentari preguntant-me coses, que necessito idees per fer més vídeos, així que fins al proper vídeo. Adeu, adeu!